Hola, benvinguts a aquest espai d'informació meteorològica, prediccions per Agbar. Anem a veure, anem a intentar posar bona cara perquè el temps no es presenta gens favorable perquè plogui. D'entrada ja els diem això. Anem a veure, primer de tot, a nivell global, hem de donar aquesta notícia amb aquestes imatges del mes de setembre del Pakistà. Ha estat terrible el que ha passat i en els últims 10 anys 260 milions de persones s'han hagut de desplaçar a causa de la crisi climàtica exclusivament. Pel que fa ja més a prop nostre, les tempestes són notícia, però no pas a Catalunya. Catalunya de forma molt local, tempestes molt violentes a les Balears, al País Valencià o aquestes, per exemple, de Jaén. Són fenòmens locals molt violents, però res de pluja generals. Pel que fa a Catalunya, malauradament, les tempestes ben lluny de nosaltres, això sí, en tenim algunes, però res de pluges generals. Aquestes són les imatges de la Baells amb la sequera realment notable, greu. Les esquerdes són molt profundes perquè ja fa molts mesos que dura. I per últim, un mapa gens encoratjador, aquí el tenim. Això és per dimarts vinent, aquí està la península Ibèrica, una borrasca que no vol venir amb nosaltres perquè tenim aquesta panxota d'aire calent i sec que vol continuar força dies. Així doncs, anem a veure la predicció. Ràpidament, per els pròxims dies, res a destacar. Continuarem amb sol, a partir de diumenge més núvols, núvols als mitjancs, alguna gota de fang, temperatures força elevades per les dates, el Taico que el tenim amb cara de pomes agres i els embassaments que els tenim al 37%. Anem a veure què passarà més endavant. Doncs res, no veiem borrasques, ja ens agradaria anunciar pluges. La cosa no està bé. Vegin com les temperatures sempre estaran per sobre del normal, altre cop un octubre que es presenta molt càlid, res de pluges importants, alguna gotellada, alguna pluja, però fins al 28-29, que els mapes sembla que volen capgirar-se, la situació continuarà igual. Així doncs, continuarem amb sequera dues setmanes més com a mínim. Més informació d'aquí uns dies.